En només 3 mesos des de la seva posada en funcionament, el Banc d'Aliments de les Terres de l'Ebre està proveint aliments a 6.500 persones. Ho fa mitjançant desenes d'entitats que cada setmana s'apropen al polígon industrial de Roquetes per agafar aliments que després repartiran a la seva localitat. Fins a aquest moment, totes aquestes entitats tenien que desplaçar-se a Reus per aprovisionar-se d'aliments, perquè el banc d'aliments només hi havia un a Reus. Però, i per això vam pensar que valia la pena muntar a les Terres de l'Ebre un banc d'aliments, i per això ho vam fer. D'aquesta manera, entitats com Càritas de l'Aldea poden abastir-se des del Banc d'Aliments de les Terres de l'Ebre, situat a les naus industrials de Maeso, cosa que permet una gestió més propera i més àgil. Nosaltres rebem els aliments, tota la gestió que està fent la Càritas l'Aldea és dels aliments que estem rebent, bé, del banc d'aliments i de les superfícies comercials que també ens fan aportacions. Però la major part ens ve per part del banc d'aliments. Els bancs d'aliments, des que han obert la delegació aquí a Tortosa, ens és molt més pràctic, ja que les distàncies s'han acurçat i, naturalment, estem més ben servits. Els aliments que cada entitat rep van sempre en funció del nombre de persones que s'atenen. Atenem aproximadament 6.500 persones. El que fem sempre quan rebem aliments, dividim la quantitat que rebem proporcionalment pel número de beneficiaris que té cada entitat. I aquesta és la manera més justa, més equitativa de distribuir-ho. Tothom rep proporcionalment la mateixa quantitat. Amb el bon funcionament que està tenint, el Banc d'Aliments ha iniciat ara una campanya de captació de voluntaris per ajudar a la repartició.